Tinc el privilegi de presentar-vos a Manel Arcos, i parlarem sobre els seus llibres, especialment sobre aquells d'Acabarem com Camot, que és no exactament l'últim que ha publicat, perquè és una publicació posterior d'un pròleg a un dietari que també pareix molt interessant, però en fi, aquest és el llibre que més toca a la regió nostra, a la comarca nostra, i és el que més interès té, perquè Manel està fent divulgació de les seves investigacions tot arreu del País Valencià, però darrerament també molt per a ser la Vall d'Albaida. La paraula bandolera prové de bàndol, i bàndol és una paraula que està en el llibre dels fets, per tant és fundacional. S'ha de considerar el castellanisme és també fundacional del català. I aquesta característica de la bandositat i de tot això també està sempre en la nostra història, però en un moment donat evoluciona i el bandoler arriba a ser, s'especialitza la paraula en aquest sentit. I és una paraula que, no obstant, quan l'he sentida a l'àvia, a la iaia, sempre té tan bon edat en bandoler, era com cariós també, no era, diguem, un insult fort, no? En aquest sentit que dels nostres, que he dit abans també, la paraula bandoler mai no arribava a tindre, diguem, un contingut de rebuig total, no? El capellà robat. I un dia anant de camí, de València a Catarroja, me furtaren 100 doblons i una muleta molt bona. Me feren xurar per Déu, posant la mà en la corona, que no ho havia de dir a ningú home ni dona. A vos, Pare Etern, ho dic, que no sou home ni dona. Per a que els feu agarrar, són ixos dos de baix la trona. Estaven en mis estilos. Bueno, és que parlen en l'argot. Parlen en l'argot en una època en què les presons dels nostres pobles, valencià era la llengua d'argot, i jo què sé, llegiria fragments i se descoordinarien, o diríem, no entenc. Què és el que em passava a mi? Jo em tallava molt de parlar als meus alumnes d'aquestes coses, perquè quan diu, per exemple, que tu portes palis en la gaita, jo dic, això no ho entenc. Però llegint els treballs de Manel, dic, palis en la gaita. El pali no és una cosa que posen una espècie d'envelat per entrar, no sé, en l'església, i la gaita podria ser el trabuc. I porten palis en la gaita vol dir el que el Manel ens explica, que les mantes les van prohibir precisament perquè les mantes eren una amagada de les armes. A les ordres, senyoria, es presenta així el sergent. De primera Miquel Àngel Aparici Benavent. Jo soc portador de noves sobre el cas que vols saber. Del pròfug Ignasi Ureña, saltamarges bandoler. Vostè bé sap de qui parle, Monsenyor corregidor. Deixa que diu un cameta, el famós saltejador. Jo li ho conté i l'alferes després li ho apuntarà. De lletra, manco de castellà. He seguit amb la patrulla el rastre d'aquest roder. Des que fugi de presidi, disfressat de granader. Fa uns mesos el van veure al seu poble Ontinyent. Se li uní Josep Sans Mamà, ser una altra gent. Per les viles i pels masos on ha fet girar el dau. Per les orgues i les serres he buscat el seu catau. Tinc quimera que es trobava junt al coixo d'Alfauer. En l'assumpte de Xeresa que tant t'ha donat a dir. Un confident reialista del poble de Pedreguer diu que el van voler embarcar-se en la ruta cap al Ger. Mana res més, senyoria, d'Aparici Benavent. Estarà si se'n recorda de l'ascens a subtinent.
perquè Francisco de Longa havia sigut un guerriller, un mític guerriller en la lluita contra els francesos i que havia pujat de grau fins a arribar a capità general, a Navarrés també, Francisco de Longa, i havia pujat i en l'època ell no entenia com un coixo no poguera ser capturat per els voluntaris reialistes i per la tropa. I ahir, en aquest lligall apareix aquest document antològic, brillant document, que és una brega dialèctica entre el capità general i el governador Peris, que l'havia mitificat, el senyor Boix. La bona qüestió és que Longa diu que això com és possible, que encara no hagin capturat al coix de l'Alfauir aquestes unitats, escamots comissionats. O sigui, un escamot comissionat era un escamot que, diríem, es muntava, es desplegava expressament per a perseguir, a caçar els bandolers. I en aquest moment, després de deixar clar les coses Francisco de Longa, el Bernat Peris contesta en un document manuscrit dient que és impossible agarrar-lo al coix de l'Alfauir perquè és que corre des de la casa del realenc, que està a Rafelguaraf, fins a les muntanyes de Vilallonga. I així està transcrit en el document. És la contestació a l'estirada d'orelles que li pega el capità general Francisco de Longa. Els dos van acabar con Camot. Finalment, els dos són capturats, no per les escamots. Un d'ells no és el coix de l'Alfauir, mireu com són les coses, no és capturat ni abatut per aquest escamot comissionat que s'havia, diríem, desplegat en la part més llevantina de la governació, per dir-ho així. No, és capturat i és abatut per els Minyons, la companyia solta de fusellers, que era un cos d'èlit que a finals, en l'últim terç del segle XVIII, havia sigut creat també per un capità general, especialment amb la funció que els Minyons són, diríem, estan inspirats, el cos de Minyons està inspirat en els Mossos d'Esquadra. El terme roder, que és sinònim de bandoler, que és paraula genuïna valenciana. Josep Coromines diu que és un mossaravisme. El fenomen del bandolerisme és un fenomen social, i jo no m'ho he inventat, és un fenomen social perquè no és delinqüència. Si caiem en la tentació, anem molt ben equivocats. La delinqüència actual és una situació, és una delinqüència, diríem, és un fenomen indiscriminat. Qualsevol de nosaltres pot ser víctima, subjecte passiu, que és la terminologia que utilitzen els juristes, qualsevol de nosaltres. En el segle XIX tothom no era el subjecte passiu, la víctima, eren molt selectius. Per tant, veieu que la portada del llibre d'Acabaren con Camot reflecteix i il·lustra plenament una època. O sigui, la justícia intolerant, brutal, m'empresa com a campanya repressiva contra un grup de rebels que, diríem, ha fet una passa endavant, tot s'ha de dir, en una societat precapitalista que encara ni està transitant cap al liberalisme, és una societat arcaica encara. El bandoler està, diríem, homenatjant a un company. No és un fanal dalt d'un pal, és una tradició més castellana, el que es diu la picota, estar en la picota, aquesta frase naix d'això. Dir-vos que és el cap d'un bandoler que està exposat en una cruïlla de camins. És, diríem, l'època dels segrestos al País Valencià. És el segrest a una partida que es diu Les Canyarets, o la casa dels Canyarets, així a Ontinyent, i ahir van segrestar a un dels merlins del poble, un tal Colomer, concretament li diem Joaquim Colomer Conca, que fou segrestat i que la víctima era alliberada després de pagar un rescat de 2.000 duros. 2.000 duros d'aquesta època, o sigui, 40.000 rals venen a ser $500.000 actuals. Olla con ella y pollas frías, y mientras el sol es ponía, total que se la acabaron, y para allí no duría, más para de contar.